Et convido el proper dissabte 30 de gener. de 10 a 1:30. Obrim les portes a tu i a la teva família. Perquè ens coneguis. Perquè volem explicar-te el nostre projecte. Porque queremos enseñarte cómo trabajamos. Perquè volem que passegis per les nostres instal·lacions. Perquè ens puguis preguntar allò que t'interessa. Ho estem preparant amb molta il·lusió. I tot enmig d'un ambient de festa. Amb tallers i xocolatada. Us convidem! De 10 a 2:15. Remember, this Saturday we wait for you. Visit us with your friends. Al Col·legi La Vall. De 10 a 1:30. You will find more information in our web. Invita a tus amigos. Ven a conocernos. Us hi esperem. Aquest dissabte. I swear I lived. Hope that you spend your days, but they all add up. And when that sun goes down, hope you raise your cup. Oh, I wish that I could witness all your joy and all your pain, but until my moment comes, I'll say